Amb motiu de la diada de l'11 de setembre i per 5è any consecutiu, Esquerra Independentista del Vallès Oriental va convocar un acte per la independència que es va celebrar improvisadament al pati del Casino de Cardedeu. Nosaltres vam fer la instància a l'Ajuntament aquest passat estiu per fer un acte públic a la plaça de Sant Corneli avui en motiu, en commemoració de la diada de l'11 de setembre. Vam fer aquesta sol·licitud a través d'una entitat del poble i es va denegar aquesta primera sol·licitud perquè deien que l'entitat no estava registrada, bueno, per un defecte burocràtic, deien que l'entitat no estava registrada i es va denegar. Llavors, parlant amb la gent del Casal Popular dels Escorrelots d'aquí a Cardedeu, ens van cedir el seu NIF per poder fer aquest acte. En l'acte s'hi van reunir altres grups activistes i juvenils com Arran per assolir la base d'una socialització independentista. Durant la trobada es van llegir diversos manifestos on es denunciaven les retallades per part del govern de la Generalitat i la contrària al pacte fiscal. També es va fer esmena del capitalisme, causant de la privatització i del deteriorament dels drets socials. D'aquests, davant de tantes injustícies i tants enganys, de les nostres condicions de vida generen el caldo de cultiu d'un drama social. El jovent independentista de la comarca tingui un punt, un altaveu, un punt per poder difondre el que pensa i per poder reivindicar, defensar-se dels atacs que patim, bueno, una miqueta un punt de protesta, de trobada, intenta ser tot això. L'independentista entenem el concepte de sobirania en tota la seva amplitud. Arran, fisca. Espanya en raó, Espanya intenta reconar la nostra llengua, Espanya intenta erosionar el nostre poble. Esquerra Independentista va afirmar que cal un alliberament polític i econòmic d'Espanya, perquè existeix una economia semicolonial d'Espanya sobre Catalunya. Portem 300 anys, no?, envaïts per l'estat espanyol, no?, també en seu defecte a l'estat francès, i creiem que nosaltres creiem que la independència no és una cosa que hagi d'estar de moda ara, amb temes com el pacte fiscal, tot això que s'omplen la boca, no?, ara que sembla que ara l'independentisme està de moda i que l'11 de setembre aquest ha de ser el dia. Nosaltres creiem que l'independentisme és un treball de molts anys, de molta feina i sobretot de base. Finalment, durant l'acte, els bastoners de Santa Eulàlia van fer una representació.